Hola, sóc en Manu Guix. Vull enviar una salutació ben forta a tots els seguidors de La Caixa Tonta. Que vagi molt bé, fins aviat. Cada setmana, una veu. Cada setmana, una entrevista. Com hem dit anteriorment, avui tenim amb nosaltres a la Itziar Castro, una actriu espanyola doncs, coneguda també per, entre altres, per el seu paper de Goya Vis a Vis i per participar en pel·lícules com Campeones o Pieles, per la que va ser nominada als Premis Goya a millor actriu revelació. Ara també la tenim de professora a OTE, de professora d'interpretació, i li donem ja la benvinguda. Assumpta, bona nit, Itziar. Hola, benvinguda, què tal, com estàs? Bona nit, què tal, com esteu? Guapa. Benvinguda al programa, un plaer tenir-te avui amb nosaltres, aquí a la Caixa Tonta de la xarxa. Que està difícil, fer això dels nens, que és una labor molt nosaltres complicada. Nosaltres també els diem als nens, eh? Sí, perquè és que penso que són com bebès, no?, un cotoflux, que els tens que anar desenganxant una mica. Perquè si no, bé, pobrets... Jo tinc germans de 30 anys que els segueixen a casa, els seguim dient els nens, eh? Oi que sí, que això, clar. Quan sempre és més gran, els altres són segueixen sent els nens. Seguint els nens, sí, senyora. I en aquest cas són molt joves, 18, sí. 20, 22, la més gran té 26, o sigui sí, que... Sí, sí, sí. Però la més majoria tenen entre 20 i 22, és l'edat majoritària. Llavors, per mi segueixen, són nens, clar, evidentment. Ara mateix, digues, Assumpta. No, anava a dir que no han despertat a la vida i, a més, no han vist coses de tele, com si diguéssim, perquè aquestes edats es veu menys la tele que quan no, és més gran, curiós, no? I potser per ells és més nou. Aquesta setmana tenen el Mick i el Joan treballant una cançó de The Cure i no l'havien vist mai, veus, per sí, exemple. Sí, sí. Llavors és una cosa que, clar, dius, que fort, sí, que fort. Doncs això, i de fet, la feina que té el Mickey Puig, que feia l'any passat el Digim is Way, de doncs, posar-los-hi vídeos i posar-los-hi fent això que està a la Wikipedia musical, clar. Doncs realment és increïble perquè al·lucinen amb coses que, ostres, això, dius, però no és tan obvi. No? Sí, però no han nascut, no? Clar. No havien no, nascut, clar, ni ningú. El ritme que porta ara la vida no dona aquestes coses, no dona temps a fer-los i fer això, no? Exacte. Clar. Parlàvem a l'inici de temporada, precisament amb el Tinet Rovira, no?, que li comentàvem l'encert d'haver agafat a gent jove d'aquestes edats, perquè, clar, ells no han viscut el que va ser el fenomen OT del principi de tot, i ara doncs estan com tornant a descobrir-lo, no? Es va esclatar tot l'any passat amb el 2017, amb l'OT 2017, i ara encara doncs perdura aquesta màgia del que va ser OT, no? D'una altra manera, perquè ara s'ha reformat una mica doncs amb les noves tecnologies, YouTube i tot el que fa referència a les xarxes socials, no? Jo no sé si és explicar una mica de cosa d'antiga, no? Però quan es feia el salto a la fama, va resultar que venien de tots els pobles, de Catalunya, d'Espanya, de fora fins i tot, venia gent, però venien verges completament perquè no sabien què passarien. No se sabia què passaria ni amb el programa ni amb la tele, perquè eren els principis de tot. I tenien aquesta cosa d'innocència que van tenir l'any passat amb Operació Triunfo i una mica el que tenen ara. Que no saben ben bé què passarà. Aquest any,
Aquest any ja tenen més idees del que va passar l'any passat i, per tant, saben perfectament quines conseqüències tenen certes coses. El que passa que no tenen consciència del que és un escenari, del que és cantar davant de tota gent. Hi ha gent que no ha cantat ni ballat mai. El Famous és un tio que no ha cantat ni ballat mai davant de ningú, i ningú diria. Vull dir, llavors, sí que tenen aquesta cosa verge de no saber el medi, de no conèixer cançons que els hi proposem, doncs no tenim ni idea. De, també estan, no han fet mai alguns, uns altres sí, però coses d'interpretació, llavors és tot nou per ells, en aquest sentit. I això sí que, el que no és tan verge és saber que on estan, és dir, això sí que és veritat. De totes maneres, quan entres allà dintre, el món és un altre, el temps és un altre, fins i tot a nosaltres, els professors, no sabem ni quin dia vivim ni quina hora, i de cop i volta sortim i és com, què? Com? Què ha passat? Es transforma molt els horaris. De fet, entres allà i us parlem de la gala d'ahir o de la gala d'abans d'ahir, o sigui, de quan ha passat, i sembla que hagi passat mesos. O sigui, la sensació és que el temps és molt relatiu allà dintre. Molt, molt. Posarem un fragment, si et sembla, d'una de les últimes classes, en aquest cas, grupals, que l'Aitziar ha fet als alumnes d'Operació Triunfo, concretament la que preparaves amb ells, la cançó grupal de Viva la Vida, de Coldplay. I els hi deies això. Vale. Lo que conseguís cuando estáis unidos, yo sé que es muy potente. Sé que es lo que necesitáis, apoyaros unos en el otro, pero necesitamos precisamente esto que estáis cantando para adentro, es para afuera. O sea, precisamente esta energía que tenéis, la tenéis que concentrar juntos para el mundo. ¿Vale? Porque eso sí o sí va a ser para el mundo. ¿Sí? Entonces, estos momentos que tenéis de cantar uno junto al otro, que os lo estáis pasando bomba, que os ayudáis uno a otro, es lo que tenéis que ir cargándoos de cuando veníais erais ¡fua! Potentes, no, lo siguiente. Esto es potentes hacia el mundo y abrirlo. No lo podéis cerrar. Porque entonces perdemos el sentido de la canción y de lo que queremos en escena. Entonces, esto mismo que tenéis hacia adentro, hacia afuera. ¿Sí? No és fàcil, Gier? No és fàcil, no. Com que em repeteixo molt, eh? No, però és que, clar, si no els hi fas entendre, jo crec que no ho acabarien d'assimilar. I després es veu al final com arriba el Manu i diu, esto es lo que quiero, no? Claro. Una mica, no? Que és que està veient una mica el tema, perquè, clar, cadascú té el seu estil, cadascú té la seva manera de ser, però en el cas de la grupal és quan han de veure que junts poden treballar plegats, no? I poden fer-ho molt bé. I cadascú, en el seu estil, en la seva manera de ser, conjuntament, fan un. Sí. Exactament. No? Que és el complicat, és el complicat que ho han de veure. Marquel, perquè Mercedes, per exemple, tenia que era tot un conjunt que anava juntíssim. Però, clar, Sueltos ja no van tenir tant èxit. Aquí perquè està. Era una història diferent. Era diferent. Formes de cantar. Ells treballen tant el que és el conjunt com l'individual. No? Aquí treballa la individualitat i també el conjunt. És molt important escoltar-se, sobretot el fet de quan es marquen una coreografia o un moviment escènic, doncs que tots vagin a una. Sí. I és molt difícil cantar i ballar, eh? Jo trobo que aprenguin tant... És molt difícil cantar i ballar. Tant que... Vale, tela, eh? El que és més difícil és cantar, ballar i interpretar. Hombre, ja. O sigui, interpretar ja l'han deixat fora. No, però és que totalment... No ho han deixat fora, però és que no ho deixaria jo. Vull dir que clar, això està... Sí, la immensa majoria d'aquests xavals treballaran en musical, i perquè és on hi ha més feina. Per tant, si no interpretes, no t'agafaran. De fet, el Dave ho comentava, i t'ho comentava tu en una classe que hi vaig veure en diferit, no? Que t'ho deia jo i Ciar... Una de les coses que buscaré són musicals. Clar. Clar, perquè de fet és on hi ha més feina. Fer discos i fer concerts i omplir estadis és molt complicat. Llavors, per sort, avui en dia hi ha una gran oferta, de fet, oferta de musicals, i doncs, molts dels concursants d'altres edicions estan treballant en musicals.
Llavors, de fet, és un bon lloc per seguir cantant, per seguir interpretant, per seguir ballant, però necessiten tenir aquesta part d'interpretació perquè en un musical sí o sí tu estàs intentant transmetre emocions i transmetre una història. Però tu creus que amb ells els fa més il·lusió fer musicals o cantar sols, tipus el David Bisbal i tot això? No, no, evidentment, a tothom que es vol dedicar a la música, tothom, vol tenir una carrera. Des de Manu Guix al Bisbal, vol tenir uns CDs i un Piastadi. Això està clar. Però és el mateix que nosaltres els actors, vull dir, no sí, només pots viure de fer cine. De fet, avui en dia, jo, per exemple, no, al cinema, la gent no està anant al cinema. I llavors has de buscar alternatives i totes formen part del mateix recurs. Tot és el mateix, que seguir fent el teu. De fet, fa poc li feien una pregunta als stories de la Adele, què t'agrada més, cantar els teus temes o els temes d'altres? I venia per això, musicals o els teus concerts? Clar. Jo, home, els meus concerts, però també aprenc molt i m'ho passo molt bé de fer musicals, bàsicament perquè acaben sent una altra persona, que és una de les coses que jo estic treballant amb ells, de que no, en els grupals, sobretot, de que pensin, o quan fem les cançons, de que no són ells que canten aquella cançó, sinó que és aquell personatge que explica o que està vivint aquella cançó o que explica com el cas de Mecano. Mecano és un clàssic flagrant de que explicaven històries molt concretes i que feien com de cantautors, de contadors de cuentos. Contadores de cuentos, no? I els narradors que t'expliquen història però des d'un sentiment molt potent. I llavors em sembla que molt amb això, i sobretot en castellà, ara cada cop més hi ha més cançons que tenen ritme i tot això, però en general les cançons en castellà són les més d'explicar la història. Si no l'expliques bé, com fa el Serrat, com fa el Sabina, no te la compra ningú. No, llavors, no, aquesta és la meva feina, bàsicament. Aquí està, i que per cert la fas molt bé, perquè jo crec que és una de les, per mi, una de les classes més importants. Del sentiment, que és el que costa de posar. És el que han de després expressar amb la seva veu, que no és fàcil. No, jo crec que tot és molt important, perquè mira, no, sí, lògicament. A la Gala 2, per exemple, es va veure que estaven tots molt connectats i tots interpretant, però a nivell afinació va haver-hi molts problemes, a nivell so també, i llavors no estava, doncs va haver-hi moltes errades. Llavors crec que tot ha d'estar a l'alçada, a la mateix nivell. El problema és que sempre doncs, hi ha desnivells, no? Ah, llavors aquest és el tema, és intentar aconseguir que tot estigui al mateix nivell. Per tant, totes són importants. El que passa que a vegades s'afina més per un... Clar, segons una cançó, afines més per un costat o per l'altre. Doncs, però vocalment, musicalment, de la coreografia o a nivell d'acting, clar. El que passa que no crec que sigui la més important, crec que és una més, però que potser és la que menys habituats estem o la que menys consciència tenim, potser és la que està més lluny d'ells també, en general, mentre aquest any el Dave, que sí que ha fet interpretació, els altres, alguns han fet alguna cosa, però en general és la més llunyana que tenen, no? Quantes hores dediqueu, per exemple, tu, quantes hores dediques a la setmana amb ells? Estem tots els dies, en el meu cas, menys dos dies, que estic fent altres coses com presentar la meva. Però la resta estem tots els dies. Sí. El Manu també, tots cada dia. Sí, la Mamen està tot els dies menys un, la Vicky, que és la coreògrafa, està tots els dies de la setmana. Durillo. Molt. És molt intens. La paraula molt intens, sí. I a més quan surten amb aquell escenari tan impressionant, imponent, amb aquelles llums i tot, encara que facis assajos, xoca en el cor, vull dir, és difícil. No, xoca molt, i després hi ha una cosa que el públic no sap, que la gent que està allà els intenta animar, els diu coses, els intenta ajudar, i és donar-los animació, però també els desconcentra molt. Oh, i tant, llavors, i tant. Ells estan amb nervis, de sobre els diuen coses, els diuen coses, i llavors tot això afecta, i és difícil. Però està bé, perquè és el que es trobaran després quan vagin a un concert, que la gent els dirà coses, amb el mòbil, bueno, és que no estarà tothom callat i aplaudir al final. No, així no funciona els concerts. La realitat de no música. És així. I per tant, és un aprenentatge del que serà el que es trobaran fora. A mi em fa molta pena quan teniu que decidir
entre tots o renyar-los perquè els hi surti bé i tot, es queden com pollets, no? I trobo que teniu que ser molt forts per poder-los donar aquesta empenta i que tornin a remuntar, com aquella nena que li va passar allò que plorava i que torni a remuntar. Això també té molt mèrit per part vostra, saber-ho fer. És molt important. És vital. Bueno, és que jo l'altre dia en una classe grupal també els deia, amb 22 anys de carrera que tinc, que porto les meves esquenes, m'han dit més nos que sí. Llavors ens hem d'acostumar, no? I ens hem d'acostumar a aquest ritme, que no ho fem bé, i o sigui, que tot no serà flors i violes. De fet, en aquesta professió la immensa majoria de vegades és no. És no. Hi ha menys sis que no. Llavors el no és el més habitual, i el que sigui difícil, el que de cop i volta, doncs això, en el meu cas ara acabo de fer una pel·lícula i ha sigut una pel·lícula que ha tingut moltíssim d'èxit a nivell mundial en festivals, ha tingut moltíssim d'èxit a nivell crítica de premsa i, en canvi, està només als cinemes i no ha funcionat a públic perquè no ha arribat a la gent. Llavors, a vegades et passen aquestes coses. Tu tens un producte bo, no arriba la gent el que sigui, o no pot ser, o et diuen que no, una productora, una distribuïdora, el que sigui, t'has de buscar la vida. Llavors, hem d'acostumar a això. O quan fas una prova que tu creus que faràs el paper estupendament bé i et diuen no, i dic, no, aquesta vegada no hi fer com devia de fer-ho, no. I saps que el podies fer, però és que no. Clar, és que no, i ja està. Llavors és dur, però hem de començar a entendre el que passa. Digues, és que no et sento. Que... Ara se m'ha anat el so. Dic que és dur, però que hem de veure i hem d'aprendre que passa això en aquesta situació i a la vida en general. Però imagina't que entres en una acadèmia amb les expectatives i amb tot i de sobte et diguin, estàs nominat. Això fa un mal al cor? Que dius, Déu meu... Però pitjor seria que diguessin tot que bé... Tampoc. No, perquè la vida no és així. Però jo no sé mai si és la justícia justa en aquell moment per poder nominar. Jo sempre... Evidentment, la justícia no és justa. Em preocupa. La justícia... No, preocupi, perquè és que la justícia no és justa perquè tot depèn dels ulls que ho mira. Clar, també tens raó, sí, senyora. És així de simple. Jo he estat en judicis en què... Doncs, però judicis de càstings o de... No, judicis on et jugaves els diners i on hi havia penes... I sempre el jutge segons el seu criteri. Llavors, la justícia no és justa. És una cosa que aprens amb els anys i que tot depèn del cristal con el que se mire. Claro. Molt bé, doncs ara canviem una mica de tema, parlem de Campeones. Anem a escoltar aquest tràiler tan xulo d'aquesta pel·lícula que a mi precisament em va encantar i que diu així. Me seguís a mi. En línia recta i sin desviaros. Derecho. Perdón. Lo que Paquito se refiere es que si seguimos en línia recta o cambiamos de sentido. Que ya está. Venga, vamos. Conducir con una tasa de alcohol en sangre que triplica lo permitido. Daños a un vehículo policial. Resistencia a la autoridad. No. Cállese, por favor. ¡Qué honor que un profesional como tú esté interesado en trabajar con un equipo como el nuestro! Interesado no sería la palabra. Ni equipo tampoco. Bueno, entonces, ¿cuándo le digo a los chicos que empezamos? Va a trabajar usted con personas con discapacidad intelectual. ¿Qué coño es eso? Ahora te vas a juntar con subnormales. Bueno, elegid cada uno una pareja. Yo tengo novia. Es mentira, no tiene. Yo juego de alero. ¿Chavales tontos entonces con fracaso escolar? No, mamá, no. Pues locos. Subnormales. Cuide su lenguaje, señor Montes. Es una película que dona una lliçó de vida. Totalment. Itziar, jo la recomano fervorosament a la gent que ens està escoltant. És una pel·lícula que és una lliçó de vida feta amb molt de carinyo, amb molt de respecte. I és la primera vegada que fa una pel·lícula amb més de 10 discapacitats reals, que no són actors. Sí. Perquè hi ha gent que diu, és que s'ho fan veure. No. Tots els xavals que surten jugant a bàsquet i fins i tot la majoria dels familiars que estan a les grades. Hi ha més de 100 discapacitats en aquesta pel·lícula i tots són reals. I fan d'actors amb un nivell altíssim i, a més, des del punt de vista de la comèdia. De la comèdia que et fa riure, però alhora entre riure... Et fa commoure, pensar. Fa commoure. I et fa pensar, també. Llavors, a mi em sembla una lliçó de vida en aquest sentit i estic convençuda que ell ha jugat bastant que guanyarà l'Òscar. Escolta'm, qui la dirigeix? Que ja no me'n recordo del nom, ara.
Com? El director de la pel·lícula, que ara no me'n recordo. Javier Fester. El Javier Fester. És el director, sí, sí. És el director de, del Petinto, de Mortadelo. Sí, un crac. De Camino, també. Bueno, jo sóc fan d'ell perquè m'encanta com ho fa, aquesta sí. manera, perquè el Javier Fester el que fa és convertir lo difícil en fàcil, perquè fer una pel·lícula com aquesta, d'aquestes característiques, és tan complicat, Tiziar, i transmetre-ho d'aquesta manera és una feinada complicada i d'equip, perquè sense tots això és impossible de fer. I a més era una pel·lícula que no volia dir molta gent al principi, li va costar, eh? O sigui, no, una pel·li que ara té molt d'èxit però que ningú deia apostava per ella ni li semblava que anés a funcionar. O sigui que, sí, sí, és una pel·li realment arriscada també i necessària, per mi necessària, la veritat. Jo vaig veure Forrest Gump, el comèdia, abans que guanyés l'Oscar, allà anar al comèdia, i hi havia, tres persones abans que guanyés l'Oscar. I el guanyar l'Oscar estava ple cada dia. Per què? Perquè va anar de boca en boca i no sabien com era Forrest Gump, per exemple. Perquè no havia corregut la fama, no? Llavors deien, ah, és un noi que és així, no sé què, no vull. I quan va guanyar l'Oscar i van conèixer el tema i van veure que era important, llavors sí que va anar. Pot ser un cas com el teu, sí, una mica. Sí, en aquest cas la gent és que sí que ha reaccionat superbé i el públic ha anat a veure-la moltíssim i de fet és el que ha fet que el Bocorella ha funcionat i ha fet que estigui dintre del top de les més vistes, tot i que ja fa més d'un mes que s'ha estrenada. Mm-hmm. La veritat és que en aquest cas sí que ha sigut una lliçó de vida també i una lliçó dels espectadors de que volen veure coses també que els facin sentir i els facin pensar i que no només els grans blockbusters. Ah. És cert, a més és una pel·lícula que, com dèiem abans, no? és fora dels estereotips de sempre, a més es tracta d'una manera tan digna el tema de les discapacitats, que només, o sigui, és que els veus, és que són persones normals, són persones, això és el que s'ha d'acabar transmetent, no? I això a mi m'ha agradat molt d'aquesta pel·lícula. Home, normals no són. Però no són perquè no som ningú normal. Ah, sí? On és lo normal? Sí, jo no quiero ser normal. Són extraordinaris. I a més ells diuen una frase meravellosa, diu que és mejor un marino o un submarino. Pues eso, que ells... un submarino. Que és mejor ser normal o subnormal? Pues mejor subnormal. O sigui, juguen a aquesta frase. Amb aquesta, no? Sí, juguen. Amb aquests canvis, no? I tant. I tant. Amb aquesta, doncs això, diferenciar-nos, ser diferents i també doncs, demostrar que a la diferència també hi ha un espai. I tant. Itziar, què és el que creus que ha de tenir un bon actor? Molta perseverància. Bueno, un actor, disciplina. Un cantant... Disciplina també, oi? Molta perseverància, molta paciència... i sobretot doncs lluitar molt i no pensar que això és una marató i que no és una carrera de velocitat i seguir i doncs fer el que cregui que ha de fer per poder seguir allà, em sembla que és el més important. Escolta, perquè després ets bo o ets dolent segons el criteri dels altres, vull dir que és el que deia, que l'art i també, igual que la justícia subjectiva, l'art també. Llavors, uns et consideren bons i un altre no et considera bo. A mi em sembla que és molt relatiu. Doncs, Itziar Castro, ha sigut un plaer tenir-te avui amb nosaltres. Se'ns ha passat volant el temps. Esperem que et puguem entrevistar un altre dia amb més calma, en persona, doncs, anem on sigui, anem a prendre un cafè. Sí, jo espero que, mira, que passi això que deia l'assumpte amb Forrest Gump, passi amb Matar a Dios, que és Hombre. La pel·lícula que he estrenat aquest any i que encara està en algun cinema que altre, que de fet els dimarts al cinema Girona de Barcelona la presento cada dimarts a les 8 presentació amb col·loqui després de la pel·lícula i això. Què dius ara? I també està, o sigui, vaig jo personalment a parlar de la pel·lícula i quan acaba la pel·lícula doncs fem un tet a tet amb el públic cada dimarts a les 8
i també al cinema a Catalunya. I doncs esperem que això, que la nominin als Goya, als Gaudí, que agradi molt i que la puguin posar més cines, perquè hi ha molta gent que no l'ha vist, precisament perquè no ha tingut l'opció doncs perquè el cinema funciona així. Així que llavors espero que tornem a parlar-ne. Per doncs desgràcia. Ets encantadora, i ets molt simpàtica i estic molt contenta d'haver-te conegut. Jo també. Moltes gràcies. Una abraçada, guapa. Gràcies, Itziar. Un petó ben gran. Adéu.